encaixa l'evolució aquesta tan cruel del capitalisme dintre d'aquest procés? És a dir, encaixa bé. Perquè, escolta, tenim un sistema desbocat, exacte, que no ho havia estat gaire mai. És a dir, en aquest moment... Nosaltres no havíem viscut. I de Deulofeu tampoc. Però fixeu-vos bé, quan agafeu el llibre, i si aneu a buscar més obres de Deulofeu, la pàgina web, etc., la corba deulofeliana parla, pujo i creo el seu llibre, i parlo de personalitat humana. Quan comença a baixar, la despersonalització és absoluta. La gent prefereix no ser lliure, però tenir ordre. Això és així, ens agrada o no, és així. I per tenir ordre no tenim cap problema en tenir molts de pobres que no veiem perquè treballin per nosaltres. Però ara no farem una prèdica. És a dir, quin és el problema d'aquesta època? La despersonalització humana porta la gent a oblidar la part espiritual i abocar-se al materialisme i a voler tenir ordre i un aixopluc. L'any 1947, després de la Segona Guerra Mundial, Europa, que va ser el camp de batalla, va quedar totalment exhaurida i destrossada, mentre que els Estats Units van triomfar i una part del món, que era el món comunista, semblava que s'organitzava més o menys bé. El 47, per exemple, la França, el 47 estava a punt d'abraçar, en el sentit literal, el comunisme. Anglaterra se les veia i desitjava per mantenir les seves colònies. Per què? Perquè els moviments revolucionaris comunistes amenaçaven amb el seu poder. És aleshores quan els americans diuen, ostres, o arreglem això o ens quedem sense mercat. I s'inventen la cosa més nefasta que es podria inventar, que és l'estat del benestar. L'estat del benestar... Ara t'anava a dir, però Europa justament va inventar l'estat del benestar i ho anava a dir en positiu, veig aquí. Però no serà positiu i ara veuràs per què. I veuràs per què passen moltes coses que s'han de veure amb aquest mirall deulofelià, no? És a dir, 1947 apareix el Pla Marshall, 14.000 milions de dòlars, ni un més ni un menys, dels quals 4.000 milions, això sí, era tot per comprar armament obsolet americà. Els americans tontos no han sigut mai. Però sí van aconseguir aixecar aquell territori europeu i aconseguir que qualsevol ciutadà d'Europa, quan tingués un problema, sapigués que hi havia el papa estat, que li deia que tindràs educació, tindràs sanitat, tindràs un ordre, i no... Per alguna cosa han de servir els estats per procurar aquest benestar. Això estem d'acord. I diu, així no caldrà que mireu cap a l'est. El que van oblidar, i no van oblidar aquests poderosos del món, va dir, els donarem a la nostra societat tot això, però que no els donarem de cap manera. És una educació crítica que els faci lliures i lliurepensadors. Això sí, els animarem a viure subvencionats un dia sí, un dia també. Aldous Huxley, en el seu món feliç, ens parlava d'això, a casa del gran germà. Tots bé. Què passa? Un dia, no se sap ben bé per què, o sigui que ho sabia, el món de l'est fa catacrà, s'ensorra. Per tant, el perill de l'est ha desaparegut. I, ai, que curiós, no? Apareix per primer cop el fantasma dels problemes financers econòmics mundials. Els sous han anat baixant, els preus han anat baixant, i el problema és que no hi ha cap ciutadà d'Europa o occidental que digui cap on miro ara? A l'Àfrica? A Rússia? A la Xina? Per tant, no puc fer res més que claudicar. Com que ens han acostumat, després de 50 anys, a no tenir pensament propi, així estem. El capitalisme és la clara expressió. Mira, aquests dies la televisió catalana van fer una sèrie que és espectacular i ho hem posat cada dia, que és el del pare Casaldà. Jo penso que si l'heu vista no cal dir gaires més coses. Quan alguna persona té massa i l'altra no té, allò indefectiblement ha de portar al fracàs i al desastre. Deulofeu diu, a les èpoques, aquelles que anem pujant, i posem un exemple, al segle XII, XIII, l'esclavitud durant l'edat mitjana no existia. L'esclavitud s'acaba amb la caiguda dels visigots i després amb la caiguda dels àrabs, que aquests que sí que els agradava, però sobretot aquí els agradava l'esclavitud. Era el paradigma de la civilització. Si jo quan veig que la meva filla diu, papa, mira, Roma civilitzadora, Roma civilitzadora, en absolut, civilitzadora de quilitas, de ciutat, d'ordre, Roma ordena a Europa, crea la Pax Romana després de massacrar tota Europa. Quan has matat a tothom que està en contra teva, ja pots posar ordre. Però és que això es repeteix cada vegada. El 1789 encara hi ha qui diu que va aparèixer allò de la llibertat, la igualtat i la fraternitat. Uns més lliures, altres més iguals, altres més fraternals que altres. En aquells dies, aquell noi emmarat, que per sort se va encarregar abans, tenia previstes 270.000 decapitacions només a la ciutat de París. 270.000. Jo no hi era, però m'han explicat que els parisencs anaven pel carrer i tant es posaven les mans al cap per mirar si portaven la testa posada al seu lloc. Però clar, què és la caiguda de l'antic règim?
sinó el triomf de la petita burgesia o de la mitjana burgesia que vol el poder que tenia l'aristocràcia decadent. No res més que això. Quan aquells burgesos agafen el poder i veuen els desmans d'alguns dels seus, diuen això no pot ser solució, corol·lari final de la Revolució Francesa. El dictador, Napoleó. I Napoleó pintarà tots els camps d'Europa d'un color, el vermell, el de la sang, el de l'opressió. Però clar, com que era il·lustrat, si ets un estudi il·lustrat és fantàstic, i maten és diferent, no faran de mal. Però penseu que el gran pintor de la revolució era un senyor que es deia David, va pintar en Marat i aquells màrtirs. Es passa una temporada a la presó, perquè havia signat la mort del rei francès, llavors surt i llavors dic, ara què puc fer? Doncs ara pintaré la coronació, pinto la coronació de l'emperador. I és important, perquè que bé, la història de l'art és una història que és una cuento, no? La història de l'art, a partir d'un moment, no és més que la història del diner públic abocat a legitimitzar el poder. Què fa l'emperador Napoleó? Es fa pintar. Per primer cop, aquell espai, com diu Foucault, que en el seu moment havia ocupat Déu i més tard el rei absolut, l'ocupa un home del poble, perquè Napoleó era un desgraciat que va anar pujant fins dalt de tot. I d'aquí es va envoltar ell, de tots aquells que han de sortir en el quadre, tots aquells que accepten l'ordre del nou estat, de la falta de llibertat total i absoluta. Pensem que l'endemà de la Revolució Francesa, això de parlar en català a França es va acabar. Encara avui no es parla gaire. I no van ser els reis absoluts els que van prohibir el català a França. Va ser l'estat democràtic, llei de la igualtat, la fraternitat, etc. De les mentides. Però en aquell quadre de la coronació espectacular, quadre de vida humana, més que humana, clar, hi surten tots els que accepten la nova realitat. Qui no hi eren allà? Els morts, que eren molts, els que estaven a les presons, i tots aquells bojos, probablement seríem tots nosaltres, que estaríem al Salpêtrière, a la casa dels bojos de París. No tocava. Foucault, quan comença a investigar els arxius, diu, alguna cosa falla en aquesta història que ens han explicat de la Revolució Francesa. Això continuaríem. Deixa'm acabar amb Rússia. No, t'anava a portar cap aquí. No, fes-me el panorama mundial. Rússia actual. No, Rússia, situa'm Rússia, Estats Units, Xina, que ja veiem que van cap a un conflicte de portaavions. Bé, el món actualment... I països emergents i el papa francès. Espectacular. No podria ser res més que Situa'm aquest panorama curtet, perquè si no... Encara hem de parlar de Catalunya i després parlem. El món està perfectament delimitat en aquests moments. Què passarà demà? No ho sé. Què passarà d'aquí 150 anys? Però això poder nosaltres no ens interessa gaire, oi? Però sigui com sigui, què veiem? Comencem per Europa. Europa va cap a la unificació territorial definitiva, tan gran com la que veia el temps de Roma. Amb això, primer punt. Rússia, tot el món eslau, va cap a la fase de fragmentació total i absoluta. Anirem uns regnes a taifes. Per tant, Putin fracassarà. Putin s'està equivocant, perquè amb això què atiarà? És a dir, Putin té tot el dret del món de dir-li als ucraïnesos, que és un país molt relatiu, perquè resulta que voten un tio democràticament. Llavors el poble diu, ei, no m'agrada aquest tio, fem una revolució. Això és la democràcia. Molt bé. Ara, quan resulta que una part d'aquests ucraïnesos, els de l'est, que tots són russos, i a més ortodoxos, diuen, escolta, jo no és que vulgui anar amb Rússia, jo no vull ser ucraïnès, resulta que els ucraïnesos no volen. A mi aquesta pel·lícula em sona, La península de Crimea, bueno, és un punt importantíssim, estratègic, però també bàsicament amb russos. Doncs què passarà? Què li passa a aquesta Rússia? Rússia, tota ella, va cap a la fase de fragmentació demogràfica. Putin només podrà aconseguir la unificació, que no l'aconseguirà a base de sang i de foc. Però, com diu aquell, le crecerán los enanos. Com podrà controlar tant de territori? Sobretot quan té al seu entorn una nació tan necessitada de riquesa, com és la Xina. Mireu, la Xina està esperant el seu moment. Perquè té un problema. No sé quants mils de milions hi ha, que són molts, però en aquests moments més de 1.000 milions de xinos encara viuen en la misèria i en la pobresa. Però contrasten amb els 800 milions de xinos que viuen a la costa, que viuen millor que nosaltres. Per tant, per evitar un esclat de conseqüències terribles, Xina farà allò que han fet els imperis al llarg de la història sempre. Perquè sempre ha anat igual. Aniran a buscar fora allò que no tenen a dintre. Xina és un imperi actual. Més que Xina hauria de parlar de l'imperi de Pequín. Xina és un territori molt gran, és com Europa. Europa és un territori molt gran. No parlem d'un imperi europeu, hem parlat de l'imperi espanyol, de l'imperi francès, de l'imperi anglès, ara parlem de l'imperi alemany, en parlarem si tenim temps. Sí, ara en parlarem. En canvi, aquell territori immens que és la Xina,